la Meritxell Ruiz Cisern, diputada del grup parlamentari de Convergència i Unió, i avui us he portat al terrat comunitari de casa dels meus pares, perquè sempre m'han agradat molt els terrats, però sobretot perquè hi ha una magnífica vista de la meva ciutat, de Reus. Des de petita, al terrat m'ha agradat fer moltes coses, des de veure els llamps a ple mes d'agost, que són molt bonics, anar fixant-me a tots els llocs que havia d'anar i de dir tinc un quart d'hora per arribar fins allà, tinc un quart d'hora per arribar fins aquí, ara després hauré d'anar cap allà. Ha sigut una manera com de mapa de situació. Som-hi, ja està? Des de fa 13 anys escric un diari, que és una cosa que m'ajuda molt a estructurar les coses que em passen i com plantejar les coses. També és petita i escrivia aventures d'adolescents, però ara també, quan puc, segueixo escrivint doncs, les coses que em passen. Escriure m'ajuda perquè estructuro molt millor les idees, perquè quan poso una cosa darrere l'altra doncs, veig més clar doncs, una situació, també m'ajuda a decidir, i més fàcil a vegades escriure que parlar. Ens hem trobat amb els monitors per preparar les colònies de l'estiu. Jo fa uns quants anys que sóc monitora de joves i també catequista. És molt interessant. Jo la veritat és que n'aprenc molt dels joves i per mi és com una manera de desconnectar-me del món, connectar-me al món real i passar una bona estona amb ells i aprendre'n molt. Ser jove jo crec que sí que és un valor, com també ho és l'experiència. I a mi, el ser jove, el que m'ajuda és l'entusiasme o la novetat amb què et mires moltes coses. Jo crec que és important i el Parlament s'ha fet, tots els grups han fet doncs, un esforç de renovació, de posar gent jove, i el que sí que penso que l'equilibri és necessari, no? Vull dir, hi ha d'haver gent davant amb qui et puguis mirar com a referent, perquè en sap molt i porta molt de temps, i gent jove que porti una mica d'aquesta frescor, també. Estic a la Comissió d'Educació, a la de Benestar, a la Comissió d'Economia, a la Comissió de Cooperació i a la de Relacions Internacionals i Unió Europea. Llavors hi ha dos més que un és l'Intergrup per la Pau al Sàhara, sobre vaig fer un viatge fet al Sàhara ara fa poc, i l'última és una subcomissió de mundialització. Doncs donar la benvinguda al ministre Salek Bawa per ser aquí. Estem contents que estigui aquí i també doncs, donar la benvinguda a les entitats que són presents i que fa anys que treballen amb el Sàhara i amb qui uns quants vam tenir l'oportunitat de compartir uns quants dies. La Festa Major de Reus jo crec que és una oportunitat única per conèixer la ciutat perquè està molt, molt maca i veus tots els diferents grups que hi ha, els carrers plens de gent, els balcons decorats. Sempre l'he viscut molt intensament, ara ho he hagut de deixar i ho contemplo més com a públic, no? Com a participant, però d'una altra manera, que també està molt bé. És una altra manera de viure la Festa Major. Hem tornat a picar bastons recordant vells temps. Des de sempre he estat amb una entitat cultural que es diu l'Orfeo Reusenc, on es fa des de cant, hi ha un orfeo a dansa, a teatre, a bastons, a gralles. De fet, la colla de tota la vida ha sigut la colla de l'Orfeo. Després ens hem anat fent grans, hem anat casant i anant treballant en altres llocs i no ens trobem tant. Però avui ens hem trobat per motiu d'aquest reportatge per recordar aquells anys en què ballàvem bastons i ens ha fet molta gràcia. Treballar amb equip a les entitats m'ha ajudat a treballar amb equip al Parlament i sobretot a descobrir el que és la vocació de treballar amb els altres i pels altres. Aquesta vocació de serveis que des de la política s'ha de tenir, doncs ha estat molt bé poder-la practicar abans en el que és la vida diària, la vida normal. Hi ha una que m'agrada molt, que és els rius més profunds són sempre els més silenciosos. Això també sortirà. Tenim temps, camino per la muntanya, estem fent el GR11 que travessa els Pirineus per etapes, que és una activitat que desconnectes, estàs a la natura, gaudeixes molt caminant. Doncs aquesta legislatura, si hagués de triar un polític, segurament em quedaria amb el conseller Tresserres, perquè és una persona molt natural, que sap del que parla i molt sincera. Si voleu, trec dos mitjons. Un llibre de sempre, El petit príncep, i potser un llibre així més, no actual, perquè no passarà de moda, potser Incerta glòria, del Joan Sales. Un tallat, però amb gent.